I això es va convertir d'alguna manera en un exemple per Solidaritat Obrera. Dir-vos que aquest diari, que era la Huelga General, el periòdico libertario que treia Solidaritat Obrera, estava sufragat per Ferrer. Era una clara vinculació de Ferrer amb el moviment obrer. Per tant, Ferrer, la seva escola, acaba sent agafada com un exemple. I aquest exemple passarà a la nova CNT, creada el 1910, i llavors en diferents congressos, us he posat trossets, en diferents congressos de la CNT catalana i de la CNT a nivell arreu de l'Estat, veureu que hi ha aquesta preocupació. Per exemple, en el Congrés del 10, establir escoles en els sindicats obrers, en el Congrés del 18 es planteja com a qüestió primordial. Hem fet un llibre a la Fundació sobre el Congrés de Sants, per si no el teniu, i allà es veu tot el debat i es fa una proposta per fer una sèrie d'escoles a Barcelona. Al final aquesta proposta és tombada perquè tothom vol aquestes escoles i no entenc que es facin només a Barcelona, i surt una resolució molt important, molt interessant, que és la creació d'una sobrequota, una quota especial per al pagament d'aquestes escoles, i que no tenia relació directa amb que fossis pare o mare de cap nen o nena que hagués d'anar a les escoles, la qual cosa implicava un grau de solidaritat i de tenir clar quin era el paper que havia de fer el sindicat brutal. En paral·lel, a nivell confederal, l'any següent, en l'any 19, s'arriba fins i tot a la idea de crear una escola normal només de mestres racionalistes, o sigui, de docents racionalistes, per explicar aquesta metodologia, aquesta manera d'entendre l'educació, la vida, el futur, etc., a partir de mestres preparats en la seva pròpia escola normal, que sabeu que seria el que ara és una facultat de pedagogia, era el nom que tenia en aquella època. No es portarà a terme perquè penseu que estem parlant del 19, 20, per tant tot el tema del pistolerisme i després la dictadura de Primo de Rivera, i per tant això no serà possible portar-lo a terme. I arribem a la conclusió que lligarà amb l'aspecte que faré després, que veieu el famós congrés de la CNT de Saragossa del 1936, en el qual ja teniu tota la frase. El dictamen sobre l'educació és molt més llarg, però teniu tota la frase on comença a aparèixer tot el que hem parlat fins ara. Ensenyament lliure, científico, igual per als dos sexes, dotada dels elements precisos per ejercitar-se en qualsevol ramo, és a dir, que estem parlant d'integralitat, de l'activitat productora i del saber, podria dir, humano. Aquesta és la resolució que es treu al 36. Per tant, la resolució del 36 no és una resolució inventada de nou, sinó que és una cosa que ells porten com pràcticament 3 dècades experimentant. Com es farà això? Us poso alguns noms i us posaré algunes fotos. En aquests moments tenim coneixement d'aproximadament 160 escoles racionalistes datades i amb algun tipus de certificació. Jo crec que la gent que sap més que jo d'això està convençuda que van haver-hi moltes més. El que passa que de vegades duraven molt poc perquè cada vegada que un sindicat o un ateneu, però fonamentalment els sindicats de la CNT, construïen una escola racionalista que normalment estava en la part de dalt de la mateixa seu del sindicat, l'administració i les ordres religioses buscaven totes les maneres de tancar-la, que era molt fàcil, perquè era la qüestió famosa de no tenen els permisos, no hi ha higiene, no hi ha no sé què. En les seves tampoc hi havia higiene, però clar, les seves eren les seves. I hi haurà molts tancaments. Cada vegada que hi ha un tancament de sindicat, lògicament hi ha un tancament d'escola, és a dir, cada vegada que el sindicat, la CNT, anava a una vaga general en determinada localitat o en determinat territori, doncs això significava que els seus centres es tancaven, per tant, al tancar-se es tancaven també les escoles, etc. I en molts casos els mestres, les mestres, les docents que hi havia allà o gent que va viure allò i que va anar a aquelles escoles no ens han deixat res escrit o no hem sabut trobar-lo, que és probable, que buscant trobarem més coses.
Aquí teniu alguns d'aquests. Per exemple, és molt significatiu el Joan Roger perquè a la seva escola, la Luz de Sants, és on es va fer el Congrés de Sants. Dir-vos que normalment aquestes escoles tenien horari de matí, tarda i nit i vespre-nit, que l'horari de matí i tarda era l'horari dels infants i que l'horari de la tarda-vespre era l'horari de les persones adultes, que molta gent va aprendre a llegir i escriure aquí i que la metodologia, per exemple, en el cas del Joan Roger la coneixem, la metodologia, per exemple, que utilitzaven les persones adultes era la de el company que sabia llegir llegia un article del diari sindical, a partir d'aquí es muntava una reflexió entre tots, amb la qual cosa tothom intervenia, participava, estaves creant oradors, etc. I després es feia un petit resum del que s'havia fet, és a dir, es buscaven tècniques molt senzilles, però tècniques que nosaltres sabem que moltes vegades han sigut utilitzades en l'educació de persones d'adult als anys 70, per exemple. I alguns de... salto aquests perquè tinc algunes fotos. Per exemple, aquest és José Sánchez Rosa i Ana Villalobos, dels quals teniu aquí totes les escoles per les quals van passar. Normalment ella s'ocupava de la part infantil i ell treballava més el tema d'adults. Aquest personatge Sánchez Rosa, del que també us poso bibliografia, que aquí el tenim amb el seu fill i mogollon de penya, va fer aquestes 3 obres singulars. És com l'iniciador de l'educació d'adults. I va fer la gramàtica de l'obrero, l'aritmètica de l'obrero i l'abogado de l'obrero. Són unes obres fantàstiques en les quals s'explicava gramàtica o aritmètica, per exemple, o lleis en funció de quines necessitats tenia l'obrer. És a dir, com em defrauden, com he de signar un document, és a dir, què passa quan me diuen que va tant la hora i resulta que acabo el mes. Llavors, els exemples són tots d'aquest tipus, les proves matemàtiques, les redaccions que s'han de fer, i tota la part de l'abogado de l'obrero està basada en quines normatives, a quines obres que no tenien gaires, a quines normatives m'acolleixo, com puc fer aquesta qüestió o l'altra. Un personatge molt singular, molt significatiu, d'una base nascut a Grazalema, a Càdiz, i que seria, per exemple, seria un dels representants d'un dels estils dels mestres racionalistes, que era la gent que no havia passat per una escola normal. Eren simplement persones de classes populars que tenien una especial inclinació. Ell comença el tema, no puc estendre'm molt, però us explico. Comença el tema perquè ell sap llegir i comença a llegir en els temps de descans en el camp a Andalusia, comença a llegir-li a la resta de companys i companyes el que diu el diari del sindicat. I a partir d'aquí, i les explicacions, quan li fan preguntes, tothom veu que tindria una capacitat per ser un bon profe, llavors fa alguna cosa més i tal, i a partir d'aquí inicia tot aquest llarg procés. Ja que estic explicant coses de Sánchez Rosa, serà assassinat vilment el 18 de juliol de 1936, amb 70 i pico d'anys, a Triana. O sigui, van anar a buscar-li expressament. Ricardo Mella seria un cas de no mestre, també com hem vist abans, però sí un personatge molt interessant que també us recomano. Ricardo Mella per tot, per la quantitat de reflexions interessants que té, de llibres que va fer, traductor a l'estat espanyol de Bakunin, de Kropotkin, etc. I que ell posa una mica, com veieu en aquesta frase, posa una mica de fre a això de la creència absoluta en la raó. Explica la gran quantitat d'experiències nefastes que hi ha hagut en funció d'allò que es considerava raonable en una determinada època o altra de la història. Influeix molt tots els mestres, tots els docents racionalistes i les docents del nord de l'estat, com per exemple aquest, que és Quintanilla, que tindrà una experiència molt interessant a l'Escola Neutra Graduada de Gijón, que pertany a l'Ateneo Obrero
Gijón, i en la qual hi ha una barreja de republicans, anarquistes, socialistes, però on ell tindrà un paper molt significatiu plantejant un model educatiu llibertari. Antònia Maimón, destacadíssim, sobre ella hi ha un llibre recent, relativament recent, de fa uns 10 anys, destacada com a docent per tot el que fa a nivell de propagandista, apassionada del naturisme i sempre vinculada a l'anarcosindicalisme. Aquí la teniu a l'Escola Regionalista d'Elda i aquí a Beniaján, a Múrcia, on deixarà de ser mestra durant un temps i després serà, com si diguéssim, mestra particular durant el franquisme. Ara té un reconeixement aquest poble de Múrcia. Abans s'havia passat per Sant Feliu de Guíxols, Aragonesa, Sant Feliu de Guíxols, molt per la part del País Valencià. La família Ocaña, que seria un altre cas, també us poso alguns casos, seria tota una família que educa, tota la família. En aquest cas, aquí els teniu pràcticament a tots, la que està al piano, la que està al costat, el germà gran, i al costat del germà gran, que jo no sabré fer això, Floreal Ocaña, del que us parlaré després. Llavors això era un exemple de tota una família que es dedica exclusivament a aquest tema, o fonamentalment a aquest tema, encara que el pare també va ser ferroviari i presoner, va ser ferroviari i presoner fonamentalment, molts anys de la seva vida, i ells van crear aquesta escola racionalista a la Torrassa i durant la Revolució es passaria a Sants. Puig i Elias i l'Escola Natura del Clot, que pertanyia al sindicat Fabril i Textil de la CNT. En Puig i Elias hi ha una diferència, com que parlaré més d'ell després, la diferència és que aquí ja tenim algú que ha passat per l'escola normal. Ja comencen a aparèixer, a partir dels anys 19-20, comencen a aparèixer docents, tant homes com dones, que han passat per l'escola normal. Més homes, perquè fins i tot anar a l'escola normal per les dones depèn com, era com mal vist, però ja comencem a tenir una sèrie de docents que havíem. I, per exemple, Higinio Noja i l'Escola Harmonia, que és una preciositat. Aquest llibre existeix, el teniu aquí, l'ha fet Virus, també us el recomano. Explico molt ràpidament l'experiència, com que l'escola precisament estava al costat del sindicat i estava sotmesa a tots aquests vaivens, ell decideix en un moment donat, amb acord dels pares i les mares, d'anar-se al camp i posar la seva escola al camp. Els nens viuen al camp amb ell i allà fan classes durant una llarga primavera fins a l'estiu. L'experiència està recollida en aquest llibre. O Félix Carrasquer i, abans de la Revolució, la seva escola Reclí a Barcelona. No sé com ho veig, no sé com... El fem, us explico una mica el fem. Estem al 1936. Evidentment, el tema de la pedagogia llibertària, especialment el que són les escoles racionalistes, s'ha potenciat molt al llarg dels anys 10 i 20 i primera part dels 30, amb aquests vaivens que us dic, amb tots aquests problemes del pistolerisme, de les dictadures, etc. I arriba el moment de la revolució. Que ells i elles consideren que és el moment de la revolució a partir del 19 de juliol. En aquell moment es fan, amb el suport i l'impuls fonamental de la CNT, es fan tota una sèrie de comitès, com el comitè d'Economia o el comitè de Milícies, i un dels comitès que tenen clars des del primer moment que ha d'existir és el comitè d'ensenyament, que es diu Comitè de l'Escola Nova Unificada. Aquest comitè comença a funcionar el 20 i pocs, ara no sé de memòria, el 25 o el 27 de juliol, és a dir, que era un dels temes claus i fonamentals. I pocs dies després, el president Companys, que en aquell moment estava a los mandos de lo que deia el poble, és a dir, en aquell moment
va haver allà uns dies que es complia allò que diuen los zapatistas, ¿no? Que el pueblo ordena y el gobierno obedece, pues això, el president Companys va signar el decret de Constitució que deia tot això, que us podeu imaginar que Companys no s'ho creia. Això de la voluntad revolucionaria del pueblo ha suprimido la escuela de tendencia confesional, es la hora de una nueva escuela inspirada en los principios racionalistas del trabajo y la fraternidad humana, etcétera, etcétera. Això posa el document que podeu trobar en els arxius del DOC de Catalunya, si el busqueu, sobre aquest comitè de l'escola no unificada. Per tant, estem veient la potència que en aquell moment té, evidentment, la CNT i tenen, evidentment, els que representen a la CNT dintre del CENO. El CENO passarà per 3 etapes. La primera, la resposta revolucionària de juliol a setembre, en la qual Puig i Elias serà el president del CENO. No existia Conselleria d'Educació en aquell moment, pertanyien a la Conselleria de Cultura, i un representant de la CNT, un dels 4, Puig i Elias, serà el president i exercirà exactament com de conseller, però a més és el moment en el qual pràcticament tot el que s'intenta d'alguna manera col·locar en aquest nou sistema públic es farà. Després vindrà, com sabeu, el govern de concentració, l'entrada de la CNT en aquest govern i de la UGT, amb Companys i Esquerra Republicana, i també un temps durant el qual, encara que es canvia el nom, ja no és comitè, ara és Consell, perquè se li havia de donar una impronta més institucional, continuaran fent, i totes les normatives que surten tenen a veure, portant el segell del CENO i la impronta del CENO. I després, a partir del maig jo he posat aquí juliol perquè és quan surt el decret, però més o menys a partir dels fets de maig, que jo ara no tinc temps d'explicar-los, però que segur que tots coneixeu, i de l'enfrontament de SUC, Esquerra Republicana per una banda, amb CNT i POUM per una altra, doncs comença d'alguna manera la davallada no només del CENO, sinó pràcticament de totes les institucions que havien sortit al caliu de la revolució, i al CENO li passarà igual. Els principis bàsics, una de les coses que fa aquesta gent en 2 mesos, sabeu el que costa en l'actualitat fer una llei d'educació o alguna cosa que se li sembla, i quan surten són una autèntica, merda. Aquesta gent tenia un objectiu, que és començar el curs l'1 d'octubre. Entre juliol i octubre van fer tot el que us explicaré ara. I la primera cosa va ser fer aquest pla general d'ensenyament amb aquests principis bàsics que veieu aquí, que jo ara mateix també signaria. Entre d'altres, és la primera vegada que es planteja i s'executa que tot el sistema educatiu és un cos unificat. Els que som aquí més vells del món educatiu ens recordem de les vegades que hem reclamat el cos únic i totes aquestes coses que tenia, i veiem aquí d'on venia, moltes vegades sense saber-ho, intuïtivament. Vam fer aquesta cosa que teniu aquí, que no sé si veieu molt bé, però me l'aixecaré, perquè és que si no, no m'hi cap. Que significava, com veieu, tot un conjunt absolutament tancat. Aquí començava l'escola Bressol, 0-3, per cert, per al conjunt de la població, l'escola maternal 3-6, l'escola que ells anomenaven cíclica, perquè nosaltres diríem ara la primària, fins als 15 anys, 1936, fins als 15 anys, ens ha costat no sé quan arribar als 16. I després, a partir d'aquí, tota una sèrie de sortides, com veieu, escoles d'aprenentatge, preaprenentatge, escola del treball, el politècnic bàsic, que era completament diferent al batxillerat, a partir d'aquí la possibilitat d'anar a les escoles tècniques i des d'aquí a la universitat. I per aquí teniu tota la part de les arts, les belles arts, etc. Això també es troba en el DOC, el podeu trobar en els elements. He d'anar ràpid, però llavors vull assenyalar-vos això d'aquí,
que és el Politècnic d'Adaptació. Una vegada que ho van tenir dissenyat, al cap de poc temps, a principis de, crec que febrer del 37, es van adonar que faltava una cosa, i és que estaven dissenyant un sistema públic molt correcte, diguem-ne, per les noves generacions, però què passava amb aquelles generacions que podien tenir 18, 20, 30 anys i que no havien tingut aquestes possibilitats, no? Pues que lo de mayores de 25 no s'ho va inventar el Partit Socialista, és el que us vull dir. I llavors van fer això, el Politècnic d'Adaptació, és a dir, van decidir que hi havia persones adultes, homes i dones, que si tenien determinades capacitats podrien anar a un determinat institut o a un determinat politècnic en el qual se'ls prepararia per l'entrada a la universitat. Per desgràcia, evidentment, són èpoques de guerra i lo de les entrades a la universitat va quedar una mica així, però estava... ¿Ha reflectit en algun lloc a les persones amb discapacitat en aquesta època? No com a tal. Hi ha algun moment aquí que ells plantegen determinades adaptacions, però el llenguatge, aquí en el pla veiem com dos llenguatges, no? Hi ha un llenguatge més dur, que jo crec saber de qui ve, i de la UGT en aquest cas. Hi ha un llenguatge més obert, més plural, més acollidor, que és i ho sabem també per debats que hi ha i que trobareu en el llibre, també alguns, que hi ha com dos plantejaments bastant diferents. El tema de la discapacitat, tal com l'entenem nosaltres, per ells era una cosa molt... que no estava, o sigui, que no estava aquí. Que no estava perquè en general les famílies ficaven dintre de casa seva les persones amb discapacitat, no? És a dir, suposo que podria haver algun cas, però jo tampoc no conec. Aquest pla anava acompanyat, ja us he dit, i anava acompanyat de coses tan fantàstiques com aquestes, que us he posat aquí. Com per exemple, treball globalitzat, descobrir els autèntics interessos dels nens, utilitzar múltiples mitjans de treball, de documentació, d'investigació, perquè sorgeixi un ensenyament individualitzat, un coneixement elaborat pel propi esforç, una activitat, etc. És a dir, un plantejament que ara volen també els jesuïtes, per exemple. No d'aquesta manera, perquè ells ho volien per tots els nens i les nenes de Catalunya i els jesuïtes no, ho volen pels seus, però, en aquest. I fixeu-vos quin era... Aquest que teniu al mig, això és una foto feta a l'exili, una composició feta a l'exili, i aquí teniu a Puig i Elias, que el pobre segurament que no li hagués agradat gens que l'haguessin posat aquí, i el que teniu al voltant són escenes, sobre algunes d'elles tornaré després, escenes d'aquest activisme, es tenen un microscopi com a mínim i tal, el treball en equip, els nois i noies junts, etc. Objectiu: no volen intel·ligències atapeïdes de dades teòriques i verbals, i el que volen és personalitats vigoroses i riques de possibilitats. Ens agradaria que ens dediquem o ens hem dedicat a això, que la majoria de plans generals d'educació, d'ensenyament, lleis, etc. anessin per aquest camí, que no van per aquest, sinó que van per l'altre, i també totes les proves. És a dir, que no només hi havia la intencionalitat de crear un sistema públic que abarqués a tothom, sinó que a més que tingués uns determinats continguts. És a dir, ells no es contentaven únicament amb el fet que tothom estigués escolaritzat, que era molt important i després us en parlo. Més coses d'aquestes, on veieu en les colònies, en les sortides, etc., que després us parlaré, la part artística, d'alguna manera. Aquest seria un exemple de l'interès. És Comitè de l'Escola Unificada, Govern de la Generalitat, CNT, UGT, i que el 1 d'octubre no hi hagi un sol infant sense escola a Catalunya. I aquí sortirien els llocs de Barcelona on es podien matricular. I per què es diu això? Perquè, tot i que la república era de l'any 31,
el dèficit que hi havia d'escolarització a Catalunya era de 150.000, que es diu aviat, a l'any 36. I per tant, una de les coses que tenen claríssimes és que l'1 d'octubre hem d'intentar que el màxim de nens i nenes estiguin escolaritzats. I ara us passo un cartell que ells mateixos van fer, que el CENU va fer, en el qual veieu fins al juliol del 36 quants infants s'havien matriculat i tots els que entren amb ells i per tant la diferència, és a dir, aconsegueixen 82.000 en el cas de Barcelona, això és Barcelona només, i 151 nous grups escolars en 3 mesos, com ara, més o menys, pim-pam, i calculant el que faran en altres territoris de Catalunya, en altres ajuntaments i tal, podríem dir que potser és la primera vegada en què Catalunya es va apropar a l'escolarització plena, però a més escolarització plena en un moment de guerra, d'economia de guerra, etc. Un cartell també de l'època, Puig i Elias una altra vegada, és omnipresent, està en una classe, no veieu des d'allà, que ja la pissarra està en català, ella deu ser una interina, ara us explico també com tractaven a les interines i interins, a l'any ja eren mestres de la Generalitat, com ara, més o menys com ara, i les colònies de refugiats. Heu vist, espera, torno enrere, ells els hagués agradat, i de fet fan plantejaments sobre com dissenyar les escoles, però evidentment en una situació d'economia de guerra no tenen massa possibilitats, però sí que tenen una cosa a favor, que és la seva relació amb el comitè de milícies. I llavors, des del primer moment, el comitè de milícies els va informant de totes les grans mansions que queden lliures a Barcelona, per això apareixen aquestes dues aquí, no perquè fos casa seva, i a partir d'aquí ells les visiten abans que ningú, és a dir, el CENU, durant aquesta etapa més revolucionària, les visita abans que ningú i decideix si allò és un bon lloc per fer una escola. Evidentment, en general, eren millors llocs que les escoles racionalistes que ells tenien. De fet, la mateixa escola de Puig i Elias, la Farigola del Clot, passa a la Torre dels Pardals del Guinardó, és a dir, se traslladen, no? I llavors utilitzen això, perquè imagineu quins patis, quin arbrat per treballar temes de la natura, etc., quines estàncies i tal. L'altra cosa que es fa és que evidentment es prohibeix l'educació de tendència religiosa i per tant les monges i els monjos ja no poden fer classe i agafant les seves institucions i els seus centres, clar, i els canvien de nom, lògicament, deixen de ser de la Virgen Puríssima i coses d'aquestes, no? I així van creant tot un entramat de centres. També de vegades utilitzen fàbriques, és a dir, en el procés de col·lectivització en molts sectors es van deixar de banda determinades fàbriques perquè com que no hi havia competitivitat, per tant hi havia coses que no es necessitaven. En algun cas, algunes d'aquestes fàbriques o les seves oficines també podien ser un lloc adient per crear una escola. No estan en l'any 37, però no tinc temps d'explicar-vos això, dictaminaran com havien de ser les escoles i tal, etc. Que ja m'agradaria a mi que ho fessin ara. I l'altra cosa que fa el CENU, entre moltes d'altres, de crear els seus propis llibres, etc., és el tema de les colònies infantils de nens i nenes refugiats.